Manuel Milian Mestre, resum biogràfic, és un resum, com el títol indica, de la vida de Manuel Milian Mestre, que avui en dia és molt conegut com a tertulià de diversos mitjans de comunicació, però que ha tingut una vida molt intensa i que això és el que recull el llibre, que comença amb la seva infantesa en Forcall i en Morella, els dos pobles on ell es va criar, on es conta unes històries molt novel·lesques, després el seu pas pel seminari de Tortosa, que va ser molt accidentat, i finalment, o posteriorment, arriba a Barcelona, entra en el món de la política, participa en la fundació del Partit Popular, entra també en el món de l'empresariat, en el foment del treball nacional. Una altra cosa que se pot llegir en el llibre és una anàlisi que ell fa de la caiguda del comunisme, que viu en primera persona des de diversos observatoris, i un altre apartat del llibre és tota la seva relació en el món del periodisme, el seu pas per Telexpress, per Diari de Barcelona, i en la fundació del diari El País, on en un moment determinat va arribar a ser el màxim accionista, i això és molt interessant perquè ens conta la idea fundacional del País, que no és la que va ser posteriorment. I una altra cosa que hi ha en el llibre, que és un ampli àlbum fotogràfic de la gent amb qui ell està en contacte i també del seu entorn de Morella i Forcall.